per seguir. Com sabeu, baixa molt fort. Com sabeu, per nosaltres l'Assemblea Sobiranista és un verdader plaer que estiguem plegats, que estiguem aquí tots junts, i endarrere que van enxerrar era esperar eleccions, i ara estem en el post-eleccions, i és un moment molt important, perquè és el moment que cada assemblea sobiranista volen dir hi som i som-hi. De fet, el nostre lema de les sabidetes diu som i decidim. I per tant, ja som de la part d'economia i els economistes sempre deien que davant els problemes hem de saber veure les oportunitats. I per tant, us vull donar les gràcies perquè a dins d'aquells moments que pot semblar que és de desencís, és el moment que si estem junts, podem seguir treballant, lluitant, mobilitzant-nos per el que és el nostre objectiu, que no és altre de predicar totes aquelles qüestions que són necessàries, començant per l'espoli fiscal, vist tot el que vengui darrere d'inversions i finançament, perquè no nosaltres, sinó tots els ciutadans de les illes puguem gaudir del que realment ens mereixem de benestar i de qualitat de vida. I el destí ha volgut que tinguem entre nosaltres una persona que des de la cultura, des de la llengua, des de la paròdia, des de moltes vessants i del compromís, perquè sempre s'ha manifestat compromès en el que és el nostre país, la nostra nació catalana, és Antoni Albà. Avui el tenim aquí entre nosaltres i li donem les gràcies en nom de l'Assemblea Sobiranista perquè mos acompanyi i també el Consell de la República que ens va proposar i ens va informar que aquest dia es podia ser per aquí perquè ens parli de dues coses fonamentals que són la independència, lògicament, de la qual nosaltres aspirem, la necessitat de conflicte permanent entre els seus enemics que són l'estat espanyol i per tant ell ens parlarà d'una vessant, diríem, política, d'una vessant cultural, d'una vessant humorística, si voleu i tot, perquè sortiguem d'aquí, diríem, en so caliu, com vàrem parlar de Resopat que érem aquí, amb Josep Costa, aquell caliu colgat, no recordes, poc colgat, perquè s'havien de pegar, ara més que mai, una bona estamanetjada en la brassera de damunt, perquè aquest caliu que tenim torni a prendre foc per donar escalfor en el nostre projecte, en el nostre missatge. Per tant, gràcies i cap amb això per ser aquí. El procés que seguirem sempre serà el mateix. Ara, Nes Ambrós, el vicepresident de l'Assemblea, farà una presentació d'Antoni Albà. Després Antoni Albà ens dirigirà durant el temps que consideri oportú la seva presentació i el que ens vol contar en relació a la independència i a la persistència i el conflicte de l'estat espanyol per poder ser el que som i volem ser. I després ho farem i al final Nefani vos passarà una sèrie de papers perquè si voleu adreçar les preguntes que estimeu oportunes per dirigir-li a Antoni Albà, que ell ha dit que no té res més que fer durant tota la vetllada que contestar-vos a tots i als vostres interrogants. M'ha dit que el rellotge no em portava tot el miratge, li he dit que res més el miraria jo. Res, doncs la paraula d'en Nes i una vegada més, en nom de l'Assemblea Sobiranista, gràcies a els que heu vingut, gràcies als que heu comprat el llibre aquest que m'ha duit en Jaume Sastre de tot el que és qüestió d'independència i a ell per poder duit el llibre i és aquí i res més. N'Ernest té la paraula per presentar-nos Antoni Albà. Gràcies i fins després.
motiu de profund orgull i satisfacció presentar-vos un home brillant i un gran humanista. Brillant perquè s'ha posat l'humor com a arma de destrucció massiva, humor com a eina de supervivència i sense pèls a la llengua, cosa que li ha suposat diverses patacades amb la justícia i problemes laborals. Humanista perquè abasta molts àmbits i és molt bo en cadascun d'ells. Pallasso, m'agrada més aquesta paraula que còmic, mim, actor, humorista, director, productor, autor teatral, escriptor. Va escriure Ser o no ser catalans, aquesta és la qüestió, el 2013. Tuitaire provocador, de vocació, no? No sé com ho portes ara amb el mar, però bé, ja no. Bé, ara ve l'apartat d'una pinzellada biogràfica i de la seva carrera activista, bueno, la seva carrera artística. Antoni és fill de la Mònica Vila de Vilanova i la Geltrú, com podeu veure a la samarreta que porta. I per coqueteria no diré l'any que va néixer. Com és tradició arreu del Principat, començà la seva carrera com a actor participant en els pastorets del Cercle Catòlic de Vilanova. Format com a actor a diverses escoles de teatre catalanes, com ara el Timbal i l'Institut del Teatre, que ho combinaves amb el batxillerat, és a dir, que fàcil no devia ser. I a l'escola d'en Rogelio River, una gran saga de cirquets, i on van estudiar acrobàcia. L'any 1982 marxares a París per formar-te com a mim a l'École Internacional de Teatre Jacques Lecoq fins al 1985. A aquesta escola perfeccionares la tècnica com a mim, que li ha servit per especialitzar-se en la imitació de personatges públics amb un estil humorístic molt proper al de Monty Python. Allà inicià carrera molt exitosa amb l'obra Operació Fu, que imagineu la importància la va girar per 29 països. L'any 1993 tornà a Catalunya amb l'obra L'Ombra, dirigida per en Jordi Puntí. Podria anar anomenant la seva trajectòria artística en el teatre, el cinema com a la televisió, però no ho faré, perquè podríem estar tot el cap de setmana i podreu anar. Si no, era Viquipèdia. Home, he vist que van participar a Mortadelo i Filemón, que això m'ha fet gràcia. Bé, destaca les obres dels anys 80, amb les que va fer gira per molts països i que el consolidaren com a actor de primer nivell, i que li ha permès ser el rei de la improvisació els darrers 15 anys, o més. Com es va poder veure fa un parell de setmanes al Teatre del Mar, amb la seva obra Audiència Irreal. També va formar part de l'equip del programa radiofònic Minoria Absoluta. Començà a fer-se popular gràcies a la sèrie de TV3 Ton, de 1995, que el convertí en el Mr. Big català. Més endavant, les seves imitacions al programa de Toni Soler, Set de nit, el confirmaren com un dels actors més coneguts de Catalunya, gràcies a les imitacions del rei Joan Carles I, de José María Aznar o d'Artur Mas. És conegut per les imitacions als programes de televisió Polònia i Cracòvia, amb personatges com l'Emèrito, Jaume Roures, Alejandro Fernández, Santiago Abascal, el papa Benet XVI, Josep Lluís Carrera Rovira, Silvio Berlusconi, Nicolás Sarkozy, Julián Muñoz, José María Aznar, Donald Trump i suposo que està més. Has fet de dona, però? He fet de dona? De la roba, no? Hosti, no. No n'has fet cap, eh? Sí que n'he fet alguna. N'has fet? No, de duquesa. Sí, la duquesa. La duquesa de Alba. I de infanta, no? La infanta Elena Jota. Sí. Se t'ha quedat la cara. El programa Polònia hi va estar des
Després el posaren al congelador. Fent-nos l'activitat primària. Bueno, que van crionitzar, perquè per la polèmica amb uns tuits dedicats a Natal Inés, que jo pensava que eren dedicats a mi, però no. Per això ho comentarem després. Va retornar el 2020 fent els papers de Juanca i d'Alfred Bosch, bàsicament, no? Sí. El darrer cap de setmana de maig, el de les eleccions, va estar actuant al Teatre del Mar, com ja he dit, amb la seva obra Audiència Irreal, que fou un èxit total, i me vas buena. En aquesta obra van començar a imitar el rei Juan Carlos, no? No sé temps, no? Personatge que després va passar al programa de televisió Polònia. Fa molts d'anys que ja la Noguera és a ciutat, però molts, no? Perquè precisament Molts anys sí. que van dur aquesta obra a la ciutat, o no? L'audiència sí, no, fa 21 anys que la faig. Sí, perquè ara van venir per celebrar els 30 anys del Teatre del Mar. Per tant, crec que la relació Toni Albà i Mallorca va començar fa força temps i ha estat molt profitosa, especialment per la gent de Mallorca. Però també per a tu, per desgràcia, ja que a Mallorca tenim molta més experiència que al Principat quan a atacs a la nostra llengua, a destrossar el territori, a viure d'un món econòmic com el turístic i a haver de conviure en un entorn feixista i fatxenda tant al carrer com a les institucions. Sempre anem un poc avançant, aleshores. Vaja, que vos duim avantatge i pot ser que hem sigut inspiració. No ho sé. Una mica. I m'oblidava dels anys i anys d'estiuejades dels Borbons a un casoplom manllevat a la societat mallorquina, al Palau de Marivent. Com diria el nostre company Manel Domènech, que per desgràcia no ha pogut venir avui aquí per estar amb nosaltres, perquè està malalt. Ell sempre diu, als països civilitzats, els palaus reials passaren a ser museus. Aquí, en aquesta democràcia incompleta que tenim, no? Convertim el Museu Saridatis en Palau Marivent, a disposició de la Casa Real. Bé, ara ja me queda poquet i parlarem a la part del seu activisme o controvèrsies. És a dir, de les peloteres que has tingut a Twitter, bàsicament, no? El 2012 fes una crida a boicotejar i no anar a veure l'obra on actuava la Carmen Machi, al Teatre Lliure, per haver firmat el manifest a favor de Catalunya en Espanya. I ara és curiós perquè actua a la sèrie TV3 Cites en castellano. Així ens va. Després, el 2017 se'ls citava a declarar al jutjat de Vilanova i la Geltrú investigat per injúries. Tu no sabies a què es referia. I va resultar ser a un acte on vas participar fent el pregó alternatiu a les festes de la Mercè, on anaves vestit de rei, però clar, era el rei Felip V d'Anjou. El 2018, el magistrat de Vilanova i la Geltrú, que de temps poc de venir, considerar que els insults a magistrats i policies no estan parats pel dret de la llibertat d'expressió. El 2019, com ja he dit, et congelaren durant un any el programa Polònia, com a conseqüència d'una piulada ofensiva masclista dedicada a Inés Arrimadas. L'endemà, també és boníssim, l'endemà demanar disculpes i digueres que no tornaries al programa, com a defensor a mort que ets de l'ús del dret a la llibertat d'expressió, costes de costes. El 2020 també va dedicar una perla a Niceta, diguem-li bombolleta ballarina. El 2020 ets absolt d'injúries contra la magistrada del Tribunal del TSE, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la Carmen Lamela. També criticares dins TV3 la conversa feta per la Cristina Puig, el president Torra, al programa Fax, i l'entrevista feta per part del periodista Vicent Sanchís a la Laura Borràs, que en aquell moment era director de TV3 i era cap teu, no? Per tant, sempre te l'has jugat fort i no t'has quedat mai.
Quan per Twitter li diuen que hablen cristiano, va respondre simplement tros de molt de suc de cul. Per acabar, preciosa la resposta que donaves a la doctora en Filologia Espanyola, profesora de Llengua y Literatura, que va dir: después de 30 años de imposición del catalán, los niños y adolescentes optan, obviamente, por hablar español. Han conseguido que el español sea la lengua asociada a la libertad, el ocio y la diversión. I en aquesta llança, el nostre estimat Toni Albà respongué, que no ho sabré dir massa, bueno, ho intentaré. Yo, a pesar de haber sufrido la imposición del castellodio durante toda mi infancia, el catalán lo sé hablar la mar de bien. Ya sé decir mi perro, meu cap. Vull dir, per acabar, esperem amb delit els teus consells, experiències de com continuar d'en peus, donant canya, sense defallir, en l'intent. Supos que l'humor ajuda molt. Tenir un entorn segur, tenir cures... I pensem una altra pregunta. Com te cuides, com és que tens un cutis tan fi? Home, perquè amb la quantitat de maquillatges i de... ha de ser complicat. Ja saps que en acabar el sopar, la gent et voldrà fer moltes preguntes, curtetes. I el que em fa curiositat és si a qualque pregunta borbonejaràs. Apa, ara t'arriba el torn. Ya lo veremos. Aquest continu? Sí? Molt bé, fantàstic. Moltes gràcies. Oh, quin currículum. No hi ha res pitjor que parlin de tu. És un horror. Et fa créixer l'ego i l'ego és un pitjor enemic que es pot tenir a la vida. Però jo me'l faig rebaixar bastant. Com esteu? Com us sentiu? Home, si esteu bé vol dir que esteu contents que hagi sortit el PP i Vox, no? Sí o no? Saltant d'alegria, no? Ja s'estan emborratxant. Bé, hi ha un personatge en el món de la ficció que explica molt bé els sentiments sincers que segurament sentiu com a catalans, com a mallorquins, com a membres de la nació catalana. Aquest personatge diu així, en un moment donat de l'obra de teatre, diu: sé o no sé. Aquest és el problema. Saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultratjant fortuna o alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més que això. I amb un son aturar els sofriments del cor i els 1000 dolors connaturals heretats per la carn. Això fora un final a desitjar devotament. Morir, dormir. Dormir i potser somiar. Aquest és el destorn. Perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem després d'aquesta pell mortal, ens imposen respecte. És aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria aguantar les poetades i les burles d'aquests temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del superb, el sofriment de l'amor menystingut, la lentitud de la justícia,
la impertinència dels poderosos i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Si pogués ell mateix saldar el seu compte amb una simple daga. Qui em portaria el pes amb queixes i suors durant tota una vida extenuada si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort? La mort. Aquest país no descobert, que no permet tornar de les seves fronteres a cap dels viatgers i que confon la voluntat i fa que suportem els mals presents més que anar cap a uns altres que ens són desconeguts. Així, la consciència ens fa covards a tots i el bon color natiu de la decisió queda esblaimat pel pàl·lid deix del pensament i les altes empreses importants per aquesta raó desvien llurs corrents i perden el nom d'acció. Llavors diu el personatge, però ara silenci, la vella Ofèlia. Nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Cap a l'any 1600, al voltant de l'any 1600, William Shakespeare, el més gran dels dramaturgs, escriu aquest monòleg pel seu príncep Hamlet, sense ser conscient de que l'estava escrivint per nosaltres, els catalans. Això serà molt llarg, seria molt llarg i tenim... Em sembla que m'ha dit 20 minuts, oi? O mitja horeta. Molt bé. Què és ser? Quan Shakespeare diu que és ser o no ser, què és ser? Quan diem som, estem substituint un pronom que és nosaltres, no? O nosaltres. Quan ens referim a nosaltres, ens referim al nostre grup de persones, al grup humà, a la poble, a la tribu de la qual formem part, no? A la nació. Què he dit ara? Nació. Nació. No, tanto, nació. Ui, jo de som una nació. Ui. Hauríem de diferenciar entre, hi ha una cosa que és molt comuna, que és confondre tot el sant dia periodistes, professors, intel·lectuals, opinadors. Hem de diferenciar quan diem país, quan diem estat i quan diem nació. Els catalans diem que som una nació, però al canto, moltes vegades es parla del país. No, el país sempre fa referència i hauríem de fer sempre referència geogràfica. País, està clar que Mallorca, l'illa de Mallorca, té diversos països. Té el Pla, i té Tramuntana, per exemple, té la costa, són diferents paisatges, no? A Normandia hi ha el Pays de Caux, que és una zona molt concreta on es fan un tipus de formatges, on antigament es parlava el normand més arrelat, etc. Bé, país és una cosa. Estat, organització política d'un grup de persones. Hi ha estats que tenen diversos països. Està clar que els Estats Units són diferents estats, però els paisatges canvien moltíssim. No és el mateix el Colorado, diguem-ne, que Florida, on hi ha el Julio Iglesias, tot això. Fer l'índio per allà. Molt bé. I nació, conjunt de un pilar central que és una llengua, i després venen una sèrie de tradicions, d'història comuna, de tot un munt de referents que poden anar des del tipus de cultura, etc. Per tant, quan diem país és una cosa, estat és una altra cosa i nació és una altra cosa. Per això les nacions-estat intenten confondre-ho tot. País, estat i nació. I llavors això estan tot el dia amb el mateix. Els catalans diem que som una nació. Mira, tenim aquesta mania. Una cosa rara que ens passa. Però hi ha una altra nació... Mira el Carlos, què tal? Com va això? Hi ha una altra nació que s'entesta, que
que s'obsessiona en dir que no som una nació. Per què ens neguen aquest dret a autodefinir-nos com a nació o reconèixer-nos com a nació? Doncs per una senzilla raó, perquè el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics signat per l'Estat espanyol el 23 de març de 1976, en el seu article primer diu que tots els pobles i nacions tenen dret a l'autodeterminació. I això ho va firmar l'Estat espanyol. I això és vinculant a Espanya en l'article 96 de la Constitució espanyola. Ah, collons, em pensava que no existia el dret a l'autodeterminació. Doncs sí, existeix. I és i està signat per l'Estat espanyol. I si no, no haver-lo signat. Haver pedido susto. Ja està. Que som una nació ho demostra el decret de Nova Planta, justament, de 1716. Què diu el decret de Nova Planta? El decret de Nova Planta és la certificació, és la anul·lació, és la eliminació, és la erradicació de les constitucions catalanes. De la llengua catalana és el que anul·la la nació catalana. El decret de Nova Planta anul·la una cosa que ja existeix prèviament. Per tant, que ho érem, que ho hem estat, que ho som i que ho serem, ells mateixos ho diuen. I això ho signa Felip V. Bé, a tota la història, al llarg de tota la història, hi ha moltes nacions que s'han imposat a d'altres nacions. Això és així. Ja, evidentment, els més demagogs diuen per què ponen tu DNI? Que caduca. Els catalans haurien de tenir una història, una cosa molt clara. És que Catalunya no és Espanya. El verb ser es conjuga amb un altre verb. El verb ser i estar. I en castellà també, ser i estar. Us recordeu quan anàvem a escola, no? Ser i estar. Los verbos, tot el dia pensant en un mateix. Verbos copulativos, sí senyor. Ser i estar. Catalunya no és Espanya, però Espanya està aquí. Sí o no? Quan dic Catalunya m'entendreu que digui els països catalans, que digui Mallorca, que digui per mi sou nosaltres i nosaltres som vosaltres. I és el mateix. Per tant, això ja ho hauríem de tenir clar. Ser i estar. No és, però Espanya està aquí. I si està molt bé, no? Una cosa que hauria d'especificar. Quan jo parlo d'Espanya i els espanyols i els critico i tal, no em critico mai la ciutadania, mai, ni el país. Espanya és preciós, jo he estat a tot arreu actuant i hi ha uns llocs que es menja de vergonya a tot arreu. No critico la seva cultura. Totes les cultures són precioses, ni la seva llengua, que és una llengua preciosa també. És veritat o no? Vull dir, és tan preciosa que també ha servit per copiar Cervantes, que va ser escriptor en català, encara que molts diguin que no, però és així. Bé, critico sempre l'oligarquia espanyola. Són 4.000 o 5.000 famílies que són les que maneguen el putarro des de fa bastants segles, des de fa 5 segles. Per tant, aquesta oligarquia vol que siguem i que ens sentim espanyols. Però com ho pretén? Com pretén que ens sentim espanyols? Diu Shakespeare, saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultrajant fortuna. Fortuna amb F majúscula, la deessa fortuna, no? Aquesta ultrajant. L'estat espanyol ens ha ultrajat sempre. Com ho pretenen? Però és que si cada dia estan amb el mateix, cada dia ens ho diuen, no? Ens ha ultrajat sempre ha estat en continu atac a tot el que era català, entre cometes. El català, la llengua, cultura, no sé què, sempre se'ns diu de tot. Ara ens diuen tractorianos, o tractoristes, o pagesos, o no sé què, ens diuen. És terrible, no? Diu Shakespeare, per anar resumint, qui podria aguantar amb aquest estat de seducció, no? Qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? Fuetades i burles d'aquests temps. Tenim un estatut, però nosaltres voldríem tenir el mateix estatut que tenen els bascos. Perquè és que voldríem... Perdone, quisiéramos tener un concierto económico, com los vascos.
No, no puede ser. ¿Por qué? Porque ustedes no son vascos. No, no somos vascos, pero estará usted de acuerdo en que los vascos son españoles. Sí, eso sí. Pues tenemos que ser tan españoles como los vascos. Y tener un concierto económico y tener un pacto fiscal como los vascos. No, no puede ser. ¿Por qué? Porque no son vascos. Ya lo sabemos que no somos vascos. Somos catalanes. Ah, pues haber vivido vascos. No, somos vascos, no somos vascos, pero queremos ser como los vascos, que son tan españoles, que tienen un concierto económico igual. No, no puede ser. ¿Por qué? Porque ustedes no son vascos. Ya lo sabemos. No ens en sortim, no ens en sortim. Qui podria aguantar l'insult de l'opressor? No? Tota la caverna, ABC, La Razón, El Mundo, 13TV, La Quarta, La Sexta, La Sèptima, tots, és que és sempre, vinga, insults i més, mentides flagrants una darrere l'altra, etc. Qui podria suportar l'ultratge del superb? És acollonant. Us en recordeu d'aquell coronel, el coronel alemany, que va dir Catalunya serà independiente por encima de mi cadáver? Jo espero que el dia que aquest senyor ja sigui difunt, anem tots respectuosament a passar por encima de su cadáver i a independència. Adiós. Això és curiós perquè això ho diuen representants del país, d'un país que és el segon país del món amb més fosses comunes. Uns que ara voldran, els de Vox i els del PP, voldran derogar la llei de memòria històrica, que és la llei una miqueta amb més de dignitat que hi ha hagut per recuperar totes aquelles famílies que tenen gent enterrades en no se sap on. Començant pel gran poeta García Lorca, però acabant per tots els Fernández, Puig i milers de cognoms que estan enterrats en fosses que no se sap on. Bé, qui podria suportar el sofriment de l'amor menystingut? Sabeu que en aquesta història de colonització, en aquesta història de... Jo ho dic claríssimament, jo soc d'esquerres, els amics em coneixen, però sabeu que en aquesta història de colonització, sabeu quantes històries d'amor hi ha hagut? Milions. Milions. Perquè la gent, quan marxen del seu país, abandonant la seva tribu, la seva nació, per anar a desplaçar-se en un altre lloc, quan arriben, sabeu què fan? Adaptar-se. Tothom s'adapta. Tota la gent arriben, s'adapten i què fan? Doncs fer el que fa la gent normal, que és conèixer-se, enamorar-se, estimar-te, crear famílies, crear descendència que passen a formar part de la població existent a cada lloc. Això passa arreu del món i és al llarg de tota la història de la humanitat que ha passat des de fa més d'1,5 milió d'anys, quan els primers Homo erectus van marxar d'Àfrica. I després, amb altres tongades, aquests Homo erectus, els que van arribar a Europa, van evolucionar cap a Antecessor, cap a Heidelbergensis, Neandertal, etc. I fa 50.000, 100.000 anys, els Homo sapiens que havien sorgit a Àfrica, evolucionats també d'Homo erectus, també sortiran d'Àfrica i resulta que es barrejaran arreu del món. Tots nosaltres, tots, tenim entre un 2 i un 5% de gens de l'home de Neandertal, barrejat amb sàpiens, i tenim una tercera espècie que la tenim detectada però no sabem quina és perquè no hem trobat restes encara. Però els orientals, per exemple, tenen denisovians, que són una altra evolució d'una subespècie segurament vinguda dels antecessors. No ho sabem. Bé, i tots formem part del mateix, tots tenim orígens africans. Per tant, és absurd. Forma part de la història de la humanitat barrejar-se i arribar. El sofriment de l'amor menystingut, qui podria suportar aquest sofriment, no? Hi ha moltes persones que han vingut d'arreu, i això passa arreu del món, que són considerats immigrants, persones migrants, mentre estan en el procés de migrar. Però quan arriben i s'estableixen, ja formen part de la tribu, de la nació, del grup humà. I normalment tots s'adapten. Qui no s'adapta? Jo dic que tots els immigrants, tots s'adapten. Tots. Qui no s'adapta? El colonitzador. El que ve imposar lo seu.
quan vens a imposar una cosa a un grup humà que pacíficament estan allà des de fa centenars, milers d'anys, tens un problema. Tens un problema i les coses s'han de dir com s'han de dir. Siguin del color que siguin, tant no fot. Hi ha catalans que són de color ben negre i n'hi ha que són de color ben blanc, amb cognoms ben catalans, jo què sé, Arrimadas, Carrizosa, que són tan catalans com la Moreneta. No. En fi, qui podria suportar la lentitud de la justícia? Déu-n'hi-do. Què hem de dir de la justícia, de la mal anomenada justícia espanyola? Quin desastre! Quin desastre! O sigui, la lentitud, la justícia, si és lenta ja no és justícia, perquè ja no s'imparteix, perquè ja s'allarga en el temps, perquè ja no existeix. Quina justícia? Una justícia que a mi m'acusen, a mi em van acusar, en el meu cas, perdoneu que parli una miqueta de mi, però us prometo que no us faré pujar l'ego, no faré pujar. A mi m'acusaven la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, la Magistratura i la Fiscalia. Sí, no, doncs jo tenia tot, perquè jo havia fet poemes com, per exemple, La vaca lame la hierba, el perro lame la mano, Rivera le lame a Mariano y la jueza lame la mierda. Vaig dir moltes més coses, molta poesia, jo soc un poeta, però... Sí, et cagues, amb una delicadesa perfecta. Doncs, sabeu què va passar? Que l'últim dia del judici, perquè vaig tenir judici, després de 2 anys de proves i més proves, l'últim dia del judici, la jueza Lamela retira els càrrecs. Perquè resulta que hi havia passat coses a Europa, entre les quals hi havia sentències europees que deien que la llibertat d'expressió és llibertat d'expressió, és un dret fonamental que no es pot acotar, mai es pot acotar. És com el dret a respirar. No et poden dir, no, vostè pot respirar, però només un 78%. No, jo respiro que no la gana. No, ja està, és absurd. Doncs la llibertat d'expressió és llibertat d'expressió. Les paraules no maten a ningú. Les paraules no obliguen a ningú a fer cap delicte. Les paraules són paraules. Si jo hagués dit aquesta poesia en japonès, que diu ningú se n'hauria enterat, i estic dient el mateix. És absurd, no? És absurd. Doncs és absurd, però ja està. Doncs l'últim al·legat, que el tenia jo com a acusat, li vaig dir al jutge, li vaig dir, perdoni, toca parlar a mi, no? Sí. Li dic, miri, jo feia tuits, faig tuits i seguiré fent tuits. L'article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu que qualsevol persona és lliure d'expressar lliurement les seves idees i no pot ser perseguit pel fet de fer-ho. Si em veig obligat a defensar aquest dret de dalt a baix, ho faré aquí i fora d'aquí. I vaig callar. I el meu advocat, el Sergi, em diu, ostres, és que ha semblat una amenaça. Jo li dic, no ho ha semblat. I al cap de 2 mesos em truca i em diu, Toni, t'han absolt. Dic, de tot? Sí, de tot. Això és com el dentista. Quan vas al dentista i et posa allò així, l'agafes pels d'allò, l'agafes pels borbons i li dius, oi que no ens farem mal? Doncs és el mateix. Això ve a ser el mateix. Hem d'enfrontar-nos a la realitat i hem de dir les coses clares i sense por, perquè ells ja ens han guanyat i com més t'ajups, més t'agenollen. Recordem això. Jo ara em faig una mica tot xulo, però estava acollonit, Qui podria suportar, diu Shakespeare, la impertinència dels poderosos? Bé, podríem fer un llistat, des de Rajoy, d'Aznar, Casado, tots, el Wert, el ministre non de Roc, no? Tots, la Cospedal, us en recordeu? La que ho ha manegat tot dins del PP, la corrupció.
En fi, n'hi ha tants, la Sáenz de Santa Maria, els de Ciutadans, el Rivera, el Canyes, Suprimo, no el Primo del Canyes, el Primo de Rivera, bueno, l'Animados, Girauta, en fi, n'hi ha tanta impertinència. Diu, i el desdeny, qui podria suportar el desdeny que el mèdic pacient rep dels indignes? Anàlisi sintàctica. Què rep dels indignes el mèdic pacient? Desdeny. El desdeny que el mèdic pacient rep dels indignes. Els catalans som com el tió. Hi ha una tradició, els que sigueu catalans ja ho sabeu, hi ha una tradició que és fer cagar el tió. És una cosa molt rara que ens passa. Els bascos tenen l'Olancheiro, que els hi vaig fer a les muntanyes un senyor amb barba, molt semblant al Pare Noel, no? I els catalans fem cagar un tió, que fem un tronc i li fotem bastons fins que d'allò. Els catalans són com el tió, estem tot l'any allà al fons del garatge o la llenyera o les golfes, estem tot l'any allà treballant, oi? Fem les nostres coses i llavors ens arriba el mes de desembre i el mes de desembre et treuen d'allà, treuen tota la pols i tal, llavors et posen en un racó del menjador o a la cuina o del cel obert, on sigui, et tapen amb una flaçada i et donen menjar. Cada dia els nens et donen menjar, posen un menjar allà, un plat amb pells de plàtan, pells de taronja, amb pa sec i tal, i esclar, tu estàs allà amb els potes així, no? I per això tenim la millor cuina del món i els millors cuines del món, el Ferran Adrià, que va inventar la esferificació. Llavors, tu fas i allò desapareix. Quan els nens arriben, ja esteu menjant, no? I clar, sort del Ferran Adrià. Doncs, això. I llavors, el dia de Nadal, patapam, ja et posen al mig del menjador, tapen amb la flaçada i llavors obren una porta i entren els Montoros, entren els ministres d'Hisenda amb la declaració en padre, que és un pal així d'allò, i es posen allà i comença el festival. Cagació, avellanes i torró, no caguis arengades, que són massa salades, caga torrons, que són més bons, i ara caga el llet, i ara cagarà la tieta, que cagui l'avi i l'àvia Toneta, i la cançó dura, i tu estàs allà, els catalans estem allà, i llavors arriba un moment que ja no pots més i cagues 20.000 milions que se'n van i no tornaran. Quin és el premi? El premi és que et tornen a desar la llenyera i fins l'any que ve treballant per tornar a poder cagar els 20.000 milions. Això som els catalans. Catalans em refereixo a vosaltres. Nosaltres només paguem un 8 o un 9% de PIB. Vosaltres esteu per damunt del 15, marcant. Multimilionaris, què li passa a aquesta oligarquia? Aquests que maneguen el cotar, els mitjans de comunicació, etc. Què li passa? Ens odien. No hi ha més. Ens odien. I ens odien per què? Perquè jo m'ho he presentat moltes vegades. Ens odien perquè no entenen que després de 300 anys continuem afirmant que ens sentim catalans, que som catalans i que no som espanyols. Ens odien per això, ens odien perquè immigrants que han vingut acaben fent part dels nostres gens i de la nostra vida i que formen part de nosaltres i també acaben dient bueno, jo soc català nascut a Perú o jo soc catalana nascut a Colòmbia. Això passa, és que és així. Ens odien perquè extranjeros inmigrantes venidos de países lejanos tampoc se senten, o sigui, espanyols i se senten catalans. Ens odien perquè parlem català. Un dia, una anècdota, anem bé de temps. Vale, la Rosa. Vaig acabant. Un dia,
Jo tinc un tiet que tenia una casa a Castillo de los Colbatares, a la província de Lleó, a la comarca del Bierzo. És preciós, aneu i es menja molt bé. I un dia estava jugant amb els meus cosins, que eren petits llavors. Arnau, no facis això. Oriol, no li llencis pals a l'Arnau que faràs caure la bicicleta. Arnau, va, para, vols fer un favor, Oriol? Hi havia un veí mirant-se'l així. I al cap d'una estona li diu, senyor Juan, es coneixia el senyor Juan, a ver, ¿ustedes siempre hablan en catalán? Indignat. I Montiel li va dir, com que ja el va veure venir, va dir, no, el catalán únicamente se utiliza para hablar con las personas más importantes del mundo. Así, ¿quiénes son estas personas? Yo, miren, mis hijos, mi mujer, mi familia, mis amigos y todos mis conciudadanos en Cataluña. Para mí son los más importantes del mundo. Y ya está, fácil, ¿no? Bueno, ens ho diem només perquè som catalans. I llavors, amb això no hi podem fer res, no s'hi pot fer res. Ja estaríem parlant d'una cosa que no hi pots fer res, és la catalanofòbia. Llavors el problema el tenen ells, és una forma de xenofòbia, o sigui, odia l'estranger, no? L'únic que passa que som estrangers que estem a casa nostra, perquè al final t'hi fan sentir, però és així. I per acabar només voldria dir que ser català és molt pesat. És molt pesat. Ser mallorquí, ser valencià, ser de Catalunya Nord és molt pesat, molt. I per això ens toca parlar de les 3 P's, que suposo que ja en va parlar en Josep Costa. Hem de tenir molta paciència, hem de tenir molta perseverança, que vol dir treballar pel país, i hem de tenir molta perspectiva, que d'això abans hem estat parlant a la ràdio. Hem de tenir perspectiva, saber d'on venim i on som. I d'on venim? Doncs venim de segles de foscor, no? D'estar lluitant contra aquestes coses i d'estar remenant sempre el mateix. I cansa molt, però ens toca ser perseverants. Llavors, hem de tenir un bri d'esperança. Hi ha molta gent que em diuen això no, ningú ens mira, el món no ens mira. I jo penso que sí que ens miren. Estan passant moltes coses que no se saben pels mitjans, però si mirem entre línies s'estan guanyant batalletes. Batalletes que seran prou importants. Abans explicava que l'any 1945 neix la idea d'una Europa. Una idea d'una Europa que ja havia existit, ja havia existit justament amb Hitler, que la volia unida i feixista per ell, però Napoleó també va voler el mateix, tot a base de morts. També va voler Carlos Canto, Carles V, però també a base d'estomacades. També Carla Magna. Carla Magna aconsegueix una certa pau amb un enemic comú, que és el musulmà, que ha pujat fins a la meitat de França. I abans Juli Cèsar, d'acord? Amb una Pax Romana creada a partir de moltes morts, també. Bé, aquesta Europa del 1945 passa una cosa, és que es comença a construir amb una idea econòmica, perquè paressin qualsevol possible guerra següent, perquè podia ser una guerra molt pitjor, no? I la fan 6 països. Aquests països han de cedir sobirania econòmica per poder-se entendre i cedeixen. Tots els altres països que s'hi ajunten després a la Unió Europea, a l'actual Unió Europea, tots han hagut de cedir amb les seves condicions econòmiques, han hagut de cedir per poder-se adaptar tots a una. Per tant, és la Unió Europea la que mana econòmicament. Molts formen part de l'OTAN, han hagut de cedir sobirania militar. Durant tot el procés, els militars no han pogut fer res. Sí, han fet trasllat de tropes amb blindats d'una caserna a l'altra,
però l'OTAN no permet que ni cap dels membres que formen part de l'OTAN ataqui la seva pròpia població. Ni cap població que formi part de l'OTAN. No han fet res. Per això la Gestapo civil ha actuat com a ens militar. És així, els del tricorni. Si estan per aquí, que els sentin bé. Ha anat així. Tercera sobirania que han perdut els països de la política. El que dicta la Comissió Europea va a missa i tots els països s'han d'adaptar, siguin del govern que siguin, siguin del PP, siguin de PSOE, siguin de qui siguin. Tots s'han d'adaptar, peti que peti. N'hi ha alguns que intenten escapar-se d'una banda, d'una altra, tal. Polònia ja ha rebut sancions i Hongria també. I els avisos a Polònia i Hongria estaven mirant cap a Espanya. Hongria i Polònia però anaven mirant cap a Espanya, perquè aquí s'estan saltant drets. Què està passant a Europa? S'està constituint la sobirania en justícia. Aquesta sobirania en justícia, tard o d'hora, acabarà establint que el Tribunal Europeu dels Drets Humans és la columna filosofal que manarà damunt del Tribunal General de la Unió Europea i damunt del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Aquests dos tribunals estaran per damunt de qualsevol suprem i de qualsevol constitucional. El que dictin aquests països irà a missa. Això ja està passant. El president Puigdemont està guanyant batalla rere batalla a Europa. En perd alguna, que potser l'advocat Boye fa expressament per fer caure sentències que després crearan jurisprudència. Això està passant. Per tant, com que tot això està passant, ja veurem si ens miren o no ens miren. El dia 5 de juliol, pròxim capítol. Hi haurà sentència sobre si el president Puigdemont pot venir. I si ve abans del 23 de juliol, ballarem sardanes. Què? Vale, doncs tireu l'arròs, ja. Bé, només dir-vos que estem aquí. Per tant, ens hem d'animar una mica. Mira, jo, a l'última frase de Shakespeare, m'he saltat unes quantes coses perquè si no això es pot allargar un poc, però l'última frase de Shakespeare, quan veu entrar l'Ofèlia, la seva estimada, i li diu, però ara silenci a l'espectador, però ara silenci. I diu, arriba la vella Ofèlia, li diu, nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. No té esma ni de pregar per ell mateix. Em diu, resa tu per mi, resa tu pels meus pecats. Molts d'altres abans que nosaltres han lluitat per nosaltres, perquè nosaltres poguéssim arribar aquí. Molts no ho van aconseguir. Jo penso molt sovint amb el meu avi matern, l'avi Salvador. Jo parlava molt de política amb ell. L'altre avi el vaig perdre quan tenia 8 anys i no vaig poder parlar de política encara. Però amb l'avi Salvador vaig parlar molt de política. Ell havia estat català i va anar a la guerra. Quan parlàvem sempre em deia, jo sempre li deia, avi, ja veuràs com un dia Catalunya serà independent. Jo era bastant guerrero quan era més jovenet. I em deia, no, Toni, oblida't, ja està. Ja està. Això ja va passar. I sempre em deia una frase que era, jo quan era petit sempre li deia, avi, però tu vas anar a la guerra? Sí, com era anar a la guerra? Tu portaves metralladores i tanques? Clar, perquè jo veia pel·lícules, no? I portaves helicòpteros? No. I què feia? Què feia a la guerra? Explicava coses, m'explicava batalletes, no? Com tots els avis que ens han explicat. I sempre recordo que al final, quan no tenia més ganes de parlar, em deia, ja està, Toni, l'avi, sempre deia ell, parlant en tercera persona, deia l'avi va deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. I això sempre pensava jo que era com un final de frase. Colorín colorado, este cuento s'ha acabat, no? Tinc un gos aquest cop, ja se fos. Doncs
sempre tal, i llavors no sé què, i llavors la república què feia, no sé què. Mira, l'avi va deixar perdre la guerra per un plat d'arròs. I un dia, quan vaig ser més gran, m'ho va explicar. Em va dir, mira, havíem baixat per València amb el tren republicà de soldats, havíem marxat fins a... Estàvem més avall de l'Albufera, de València, i més lluny s'havien bombardejat les vies, el tren va haver de parar. I esclar, estaves allà avorrit, uns jugaven a cartes, uns altres dormien, uns altres soldats feien el que podien, i a la llunyania van veure una casa que sortia fum de la xemeneia, i entre 3 o 4 vam dir, anem a veure si hi ha alguna cosa per menjar. I van arribar allà i els va sortir una senyora, una dona, i senyora, que tenia alguna cosa per menjar? Xe, vinga, aneu tan bruts, aneu a rentar-vos a l'àvia, vinga, porta, no sé què, porta la llenya, va començar. I diu, aquella dona va començar a preparar una paella d'arròs, justament, amb tot el que tenia, amb una mica de no sé què, una mica de no sé quant, el va posar mig cul de got d'ampolla de vi per tots, no sé què, i estàvem allà menjant. Diu, l'avi m'explicava sempre, li agrada molt menjar, i diu, aquell arròs era el millor arròs que havia provat mai. Jo pensava, la gana devia ser important, no? Però bueno, i diu, mentre estàvem menjant aquell plat d'arròs, vam sentir com el tren feia pip i marxava. I els soldats allà, així directs, veient com a 1,5 quilòmetres el tren marxava. Vaig deixar perdre la guerra per un plat d'arròs, literalment. I quan deia això, l'avi sempre li quedaven els ulls com a brillants, sempre es quedava com a penjat, amb recança, no? Amb aquesta mena de... Hòstia, vaig fallar. I jo sempre hi he pensat en això. Ara no sé per què us explicava això. Sí, us explicava perquè... per aquest sentiment, no? Quan l'avi va morir, l'any 94, al cap de 10 anys va morir l'àvia i vam anar a buidar a casa dels avis. Allò segur que molts ho heu fet, no? Anar a desmuntar mobles, treure roba, aquell armari que no podies obrir perquè era privat, allò no es tocava. Agafar la roba, posar-la ordenadament en bosses, no? Perquè allò igual no s'aprofitarà mai. I vas trobant coses, treus els vidres de les tauletes de nit perquè no pesin tant, i a sota hi ha el tapet així aplanat, ben brodat i aplanat, esgrogueït, i traient el calaix de les tauletes de nit per poder-les baixar, em cau una cosa, un paper, petitet així, una foto del meu avi, vestit de soldat, republicà, amb cara de soldat, superguapo, guapíssim, amb bigoti Errol Flynn, Clark Gable, aquest bigoti que es va posar de moda, amb cara de por, les cares de soldats. Una cara així, recordo en blanc i negre, molt moreno de pell, i vaig pensar, hosti, a veure de quina data és. I miro la data darrere, buscant la data, vaja, però trobo un escrit amb una foto de carnet, imagina't, petitíssim, unes lletres explicant a la meva mare el que ell sentia per ella, quan l'estimava, no? És molt bèstia perquè jo em vaig quedar, durant uns minuts, em vaig quedar llegint aquelles lletres. Estava escrit en castellà. I el meu avi i la meva àvia parlaven perfectament i escrivien perfectament el castellà perquè van estudiar durant la comunitat, per tant, sabien escriure perfectament. La meva mare no sabia escriure el castellà, va haver-lo d'aprendre. Ells sabien escriure en castellà perquè estaven obligats, no? Però el català el sabien escriure perfectament. I vaig pensar, per què va escriure això el meu avi en castellà? L'única explicació, posant-me la pell, que és la meva feina, del personatge, va ser, esclar, aquell soldat va pensar, està escrivint aquestes lletres per lo que ell deia i per com deia, i jo vaig entendre que ell no coneixia la meva mare.
El meu avi va conèixer la meva mare quan ella tenia 1 any i mig. Va marxar a la guerra deixant l'àvia embarassada i quan va arribar a la guerra la meva mare tenia 1 any i mig. No l'havia vist. Però havia tingut notícies, per cartes, no?, de que havia sigut pare. Llavors va pensar, ostres, haig d'escriure alguna cosa. I va escriure aquelles lletres perquè algun dia, si ell moria, allò pogués arribar a la meva mare, d'alguna manera o altra. I ho havia escrit en castellà per què? Perquè si hagués estat escrit en català no hauria arribat mai. Imagineu-vos quan jo vaig agafar aquella foto amb allò i li vaig... allò va quedar en un fons d'un calaix, al darrere d'un calaix, perquè aquell missatge va ser inútil, perquè el meu avi va tornar, va poder tornar, i per tant va poder-li dir a la meva mare el que ell sentia directament. Per tant, allò ja era inútil. Quan jo li vaig donar això a la meva mare, imagineu-vos la meva mare rebent un missatge del seu pare quan encara no es coneixien. Bé, això us ho deia per una cosa, perquè jo, durant tots aquests anys del procés, hi he pensat molt en l'avi. Molt. I molt sovint penso què donaria molts de nosaltres per tenir el pare o els que teniu més edat, no? O l'avi, o un avi al davant i poder-li dir, avi, saps què hem fet? Hem fet manifestacions amb milions de persones, ens hem donat la mà i hem unit des de la Catalunya Nord fins al País Valencià, donant-nos la mà. Hem fet una V baixa que et cagues a Barcelona, hem fet unes 4 barres que recorrien tota la diagonal, que si haguéssim vist avi, si a les 11 del matí, tots vermells i grocs per Barcelona, començaves ui, a les 11 del matí que no havia començat res, però anaves per Barcelona així caminant, tots les famílies com ensenyeres i tal, i pensaves, comencem a col·locar-nos que això no està sortint bé, per la diagonal, imagina't, saps? I després pensaves, hòstia, avi, saps què hem fet? Ens vam fer el punter que va travessar tota la Meridiana i hem fet un munt de coses, avi, li volia dir, saps? I què donaria per poder-li dir, avi, hem trobat el tren, tenim el tren. Tenim un tren que tu potser el vas perdre però l'hem trobat. I és un tren que està ple de gent, amb molt bona voluntat. I tenim, segurament hem de posar greix als motors i a les rodes i haurem de canviar les tapisseries i hem de canviar un fotimer de revisors que ens estan tocant els collons. I que sempre arriben tard, a més a més. És veritat o no? Ja estem fins als nassos. I li diria això, li diria, avi, estem segurs que ara hi ha hagut un maquinista que ha suspès un trajecte del viatge, però ens ha deixat les vies a punt perquè si som molts i empenyem fort, el tren arribarà i podrem aixecar la suspensió de la independència, la suspensió de la declaració. Només ens falta una petita coseta, molt petita, que és creure que podem fer-ho. Creure que podem fer-ho, és creure'ns-ho. I com que ser català és molt pesat, hem de ser perseverants i hem de continuar fent-ho i hem de continuar lluitant. Avui som 100, potser demà serem 10 milions, ja ho veurem. L'esperança és aquesta. I visca Catalunya! Supos que amb aquestes experiències contades pel Toni m'haurà sorprès a tots, perquè segur que m'haurà contat coses que podria dir, apuntant i pensant, però que el recent és el model lingüístic del seu avi. Preparat moltes preguntes per fer-li en el final del sopar i aprofitem de tenir una persona com ell que és capaç de transmetre-nos tot aquest esperit de lluita que hem de tenir per persistir i arribar allà on tot volem arribar.
llarg. Moltes gràcies.